Si vols. Al fin del mundo. Ahí no te quedes, cuidado que hi ha un d'això que te cagues, Castell de Castro. I les vistes. Allò és Onda, o Onda, la carretera de Onda hasta Villarreal, per allà baix, allí el puntal, allà davant. Ixe és el castell de la Vall, el castell ixe que n'hi ha un repetidor que t'ha dit, la mar de Nules, i la de Moncofa és aquella. La de mar de Nules la taparà, allò és el Castelló, la vall i baix, i el Fondeguilla que té que estar darrere d'esta muntanya. I allò té que ser per Cassoneja i tot això. I allà també se veu, allà en... Sí, i a més allà se veu un poble, allà un altre, allò té que ser Segor, pues serà... El Port de Sagunto. Port de Sagunto té que estar per allà, allà serà, el Port de Sagunto. A veure, t'ho dones compte d'ací quin de son hi ha, quin desnivell. Xulo està. Sí, sí que pareix que perquè la veus aixina... Mos ha guanyat la Mosa, no? Sí, va. Home, és que està ben conservat el castell este, Mira com baixa. Mira que allà pareix que estigui més per acá baix. Per darrere del castell ja no se veu res. Com circula el... Que estàs constipat? Ai, no te crees que no me fío molt, saps? És que si no mos fiquem allà en una pedra resguardats de l'aire... Sí. I la mar se veu a taques. Ah, això seran les ombres de... Pues ha sigut exigent esta, Perquè ha arribat un punt, tio, que... Home, dona compte, d'ahí darrere de la muntanya, baix, que hem eixit al Fondeguilla. Ah, mira el que va ser baixa del puntal. El puntal està allà. El puntal està allà. Veus aquella que fa aixina, aquella camí, que fa aixina? Allà passes a l'altre costat de la vall. L'altre dia te recordes que vam baixar a la vall? Fas aixina i allà aquelles casetes que n'hi ha allà, d'allà passes i allà que fa aixe hueco aixina, i baix està la vall. Pues nosaltres... Ah, això serà... No, Artana. Mira, nosaltres vam anar, l'altre dia te'n recordes que vam anar des de Vilavella a Eslida? Nosaltres aniríem per dalt d'aixes muntanyes, aixina. Sí. Te'n recordes que estàvem tot el rato que a l'altre costat Sevilla, Artana?